veure. Ja estirat ja està, eh? Voleu que us digui com està? Com està? Com està? Que està al revés. Al revés. Sí, s'ha d'obrir cap allà, cap ells. I acosteu-vos i escolteu. La muralla encara en parla, la guerra dels segadors. Cambrils 1640, la història recontem tot. I el rei tot s'ho gasta en guerres, mos pren els jóvens de casa. Felip IV no és un bon rei i el seu poble passa gana. Venís el saco, por favor. No. Mira que te lo voy a pedir de tu manera, ¿eh? No. ¡Ay! ¡Alemanes! ¡Venid a sofocar la revuelta de estos ruines catalanes! ¡Por favor, paso, por favor! ¡Ojo, que et fotrà un cop! ¡Al tanto, eh! ¡Cuidado! ¡Ojo! ¡Ojo, que vienen los cañones! I els canons apuntaven cap a la muralla de Cambrils! ¡Y al tercer día vendrán los cañones! ¡Cambrils! ¡Campo de demonios! Atenció! Oferta no! Els crios no! Els xiquets no enfoquin cap aquí, cap a la muralla! Ojo! Ara heu xafat la muralla de Cambrils! Home, és que ja està bé! Fins i tot a la muralla a l'alcalde van penjar. Tireu sang aquí, sang! Que es vegi sang! Tireu sang, home! ¡Sang, Sí, la sang omplia els carrers! Així, sang, que es vegi sang! ¡Y visca Cambrils!